Precisament Barcelona acollia aquest cap de setmana la 5a edició del Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona de futbol sala per a Special Olympics. S'hi van donar cita a 35 jugadors de les seleccions catalana, balears, francesa i de Sardenya. La victòria va ser per al combinat local, el català, tot i que l'important de la jornada no era la victòria, sinó sentir-se un esportista més i fer nous amics. El més important és que s'ho estan passant molt bé, estem en una selecció de nivell mig i estan jugant tots i a més s'ho estan passant bé. És el més important, vull dir que estan gaudint i ho estan fent bé. Fer-ho bé vol dir fer-ho el millor que saben. El Ciutat de Barcelona comença ja a tenir una certa experiència, ja la selecció catalana busca contínuament i espera contínuament que arribi a aquesta data, sí. Un dels beneficis que aporta l'esport és això, els coneixements d'idiomes, d'amics, de fer turisme, en el cas contrari, nosaltres aquesta vegada estem a casa nostra. Jo combino la feina de psicòleg d'una entitat amb la feina d'entrenador. Són els mateixos nois que juguen i que faig teràpia amb ells. Són xavals que tenen problemes de conducta i que l'esport és una forma també de reconduir-los cap a una conducta més adequada. Ells estan molt motivats i controlen aquests nervis que tenen, aquestes conductes agressives de vegades, és molt útil.